Potser sí que això que us explicaré és un conte sobre els vincles que ens uneixen, com diu el llibre de la Míriam Tirado, El fil invisible, amb les il·lustracions de la Marta Moreno, que és un llibre que a la meva filla li encanta. Doncs això, que vaig conèixer el Jorge Caro per aquí, a l'internet, al seu canal de YouTube. Vaig fer-me seguidor de les seves peripècies cercant rellotges i més endavant vaig saber que mou un web jorgecarooficial.com on ven rellotges i corretges. Fa pocs mesos, en Javier, de Guardatiempo, em va convidar al xat on uns quants companys parlem i diem la nostra envers els rellotges que ens agraden o que ens criden l'atenció, etc. I vet aquí que fa unes poques setmanes en Jorge ens va dir a tots que si volíem una corretja per provar-la i ens la va enviar amb molt de gust. I dit i fet. Veureu que li provaré la corretja de la meva elecció a un projecte personal de restauració i recuperació que tinc entre mans, perquè m'ha semblat que és a un estadi que destorba poc o gens a l'hora de fixar-nos únicament en la corretja. Dic que aquest rellotge, sense mecanisme encara ni manetes, amb el diàleg posat a la contra, donat la volta, dic, fa de bon mirar perquè encarem tan sols el fet que ens convoca, la corretja d'en Jorge. Sí, hi ha fils invisibles d'amistat. Hola, ja començo. Em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Estarem d'acord que les corretges són els vestits dels nostres rellotges i també les cames on s'agafen els nostres canells per tal de no caure. Així doncs, són més importants del que poguéssim semblar a primer cop de vista. No és en els nostres rellotges, les corretges, un fet purament ornamental o de vestir. Depenent de quina corretja li fiques, canvia la peça sencera. No és la personalitat, que això es reserva a la cara del rellotge, al seu dial, i certament també a la forma de la capsa, a les agulles, a la disposició espacial, etc. La corretja ve a accentuar el trànsit entre tu i l'artefacte, entre tu i el teu rellotge. És una espècie de mediadora d'estil, una mena d'assessora personal, la tarja de visita del rellotge. Saps qui és en Jorge Caro? Ho diré de nou per si t'he pillat entrant al vídeo mirant per dalt. És el noi que m'ha fet arribar la corretja que veus. A la seva web la trobaràs amb el nom de Guanajuato en color marró i de 18 mil·límetres. Les seves cintes són de pell. Es poden mullar. Tenen una morbiditat sorprenent i la seva qualitat és alta. Té preus competitius. És una més que bona opció de compra. I sobretot, ell és un tipus de confiança que fa la seva feina amb dedicació i amor. Ell ven corretges i també rellotges, com he dit abans, i et convido a que facis un cop d'ull al seu espai a la internet, al seu comerç electrònic. Jo t'agraeixo personalment, Jorge, que m'hagis fet arribar a casa aquesta Guanajuato en temps rècord i no veig el moment de vestir-la en un dels meus rellotges. Efectivament, aquest és un vídeo on expressament vull promocionar el que ven en Jorge Caro. Ara t'explicaré una batalleta. Jo sóc publicista, concretament he fet de copy a agències de publicitat i també he estat profe durant una dècada a Barcelona. El copy és l'encarregat de parir la idea publicitària i també és la persona encarregada de fer els texts de les campanyes, dels anuncis i del que calgui. Ho vaig deixar definitivament, això de la publicitat, als 38 anys. Ja vaig tindre prou i vaig tornar a les meves tasques de pintar i escriure i fer cultura. No em caso amb ningú i penso que únicament hi ha un camí per fer la promoció d'un producte. Dir les coses com són. Va, conclusió i marxem.
Aquesta corretja és de bona qualitat, costa 25 euros. En Jorge em dóna confiança, l'enviament és rapidíssim, arriba en un paquet molt ben treballat i protegit i m'agradaria que vingués amb els passadors corresponents, cosa que no fa, i, per últim, dir que el seu web és, ho repetiré, jorgecarooficial.com. Ara, tu faràs el que voldràs. Ah, i recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia.